l'estudi de Miquel Barceló, que hi entra? Poca gent. Miquel Barceló ara passa més temps a Mallorca del que ha passat a altres èpoques, en certa manera, o perquè... El que passa és que ara surt a televisió i a altres èpoques no. Agustí Torres, fotògraf i realitzador, gràcies per ser aquí. Biel Mesquida, escriptor, entre moltes altres coses. Com va? Fantàstic. I tots dos persones que coneixen i molt Miquel Barceló. I Agustí, jo diria que també és la persona que més de vora ha tingut durant més temps amb una càmera mentre ha fet feina. Una d'elles, no són l'únic, hi ha altres fotògrafs i altres documentalistes que han treballat amb ell, però sí, he tingut l'honor d'estar a passar molt de temps amb ell treballant. Avui ha partit cap a París, on tindrà aquesta intervenció a la Biblioteca de França, la Biblioteca Nacional de França, que és a París. Un altre repte de la seva carrera, no sé què li queda. Li queda alguna cosa a fer, Miquel? Sempre, sí. Ja veurem que pot organitzar una exposició dins Selva Verge brasileña o al mig d'un desert australià. Qualsevol aventura quotidiana per ell. Avui sou aquí també perquè volem compartir aquesta entrevista que li hem fet hores abans de partir cap a París. Volem que la vegeu amb nosaltres i després la comentem.